El Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona, la competició de tenis de taula més prestigiosa de l'Estat i una de les més importants en l'àmbit europeu, ha celebrat la seva 28a edició omplint de gom a gom el poliesportiu de la Salle. El cartell d'enguany enfrontava les primeres espases del tenis de taula mundial amb els millors jugadors catalans, com l'actual campió de Catalunya, Oriol Monzó. Sempre és un plaer venir aquí al Ciutat de Barcelona i poder jugar amb jugadors dels millors del món i bueno, molt content de poder repetir davant de l'afició, d'amics, de jugar aquí a casa, sempre és especial i més un torneig d'aquests. Monzó ha caigut en la primera ronda contra el bielorrus Vladimir Samsonov, un clàssic de la competició. L'ha guanyat en 5 ocasions, en la seva primera participació el 1996 i en les 4 últimes edicions. Samsonov és una llegenda entre els aficionats i els jugadors catalans. Jo des de petit venia a veure quan jugaven, els hi demanava autògraf, el Samsonov que porta jugant aquí des que jo era petit l'havia demanat autògraf i avui i tots els anys jugar contra ells, per mi és molt bonic i l'ambient, la gent, el pavelló ple, és molt bonic de disfrutar aquest campionat. Tant Samsonov com Durant, però, han caigut en semifinals, davant de Robert Gardos i Dmitry Ovcharov, respectivament. En la final, Ovcharov no ha donat opcions a Gardos i s'ha imposat per 3-0. És la meva tercera participació aquí i la primera que aconsegueixo guanyar el títol. Estic molt content, hi ha un públic fantàstic, unes 1.000 persones. Ha estat molt maco jugar aquí i he jugat bé, estic molt feliç. Ovcharov no ha estat l'únic en endur-se un premi. Com Durant i Monzó fa anys, els futurs tenistes catalans també tenen el seu trofeu.